El seu nom era Quintus Horatius Flaccus, Quint Horaci Flac. Va viure entre els anys 65 i 8 abans de Crist. Era fill d'un esclau llibert que va voler donar-li la millor educació que tenia al seu abast. Va estudiar a Roma i després va marxar a Atenes a completar els seus estudis amb la filosofia. Mentre era a Grècia es va produir l'assassinat de Cèsar i Brutus, el principal líder de la conjuració, va reclutar molts joves romans d'esperit republicà que hi havia a Grècia estudiant, entre ells Horaci, per lluitar contra Marc Antoni i Octavi, els venjadors de Cèsar. Horaci, doncs, va lluitar a les files dels assassins de Cèsar en la seva guerra contra Marc Antoni i Octavi. Tenia un càrrec militar important a l'exèrcit de Brutus, però cap habilitat estratègica i la seva participació a la guerra va ser desastrosa. Tan aviat com va poder, va desertar i va tornar a Roma, on es va acollir a una amnistia promulgada per Octavi. Els primers temps a Roma van ser difícils, perquè no tenia mitjans de guanyar-se la vida. El seu pare havia mort i els seus béns van ser confiscats fins que va obtenir un càrrec d'escrivà públic. Compaginava aquest treball amb l'escriptura de poesia. Va fer amistat amb Virgili, que li va presentar Mecenes, el seu protector. Quan Mecenes es va adonar de la seva vàlua literària, va acollir Horaci al seu cercle i el va pagar esplèndidament. Naixeria una gran amistat entre Mecenes i Horaci que duraria fins a la mort del primer. Va gaudir també de la protecció de l'emperador Octavi. Es diu que li va oferir ser el seu secretari personal i que Horaci no ho va acceptar perquè això li exigia massa dedicació, cosa que l'allunyaria de la creació poètica. Horaci és el màxim exponent de la poesia lírica en literatura llatina. Entenem poesia lírica com aquell gènere poètic en què s'expressen sentiments, en principi els del poeta. Les principals influències d'Horaci són els poetes grecs Alceu i Safo i el poeta romà Catul, que era una generació anterior a ell. Tanmateix, Catul era enemic de Cèsar i, per tant, dels seus successors, entre els quals el protector d'Horaci Octavi, i doncs Horaci va preferir no reconèixer aquesta influència i sí parlar, en canvi, de la del poeta grec Arquíloc. Horaci ens ha deixat 5 obres poètiques: Epodes, Sàtires, Sermones, Odes, Carmina, Epístoles, Epistulae, Cant secular, Carmen saeculare. Epodes. Es tracta de 17 poemes sarcàstics i punyents en què critica personatges anònims que encarnen els vicis propis de la societat de la seva època, un nou ric, una bruixa, una prostituta, etc. El to dels poemes és aspre i, quan tracta aspectes relacionats amb el sexe, hi ha expressions d'un erotisme cru. Entre els epodes, però, hi ha el poema Beatus ille qui procul negotiis, epode segon, en què es tracta el tòpic literari Beatus ille, que canta les excel·lències de la vida rural apartada de l'estrès i els perills de la vida social urbana i del contacte amb el poder. Més endavant parlarem dels tòpics literaris que va popularitzar Horaci. Començament de l'Epoda 2. Beatus ille qui procul negotiis, ut prisca gens mortalium, paterna rura bovus exercet suis, solutus omni faenore, nec excitatur classico miles truci, nec horret iratum mare, forumque vitat et superbum civium potentiorum limina. Feliç qui, lluny dels negocis, com el llinatge primitiu dels mortals, llaura les terres paternes amb bous propis, despreocupat de tota usura i, com soldat, no és despertat pel clarí de guerra i no tem el mar tempestuós i evita el fòrum i els rebedors superbs dels ciutadans poderosos. Sermones.
Les sàtires són un gènere genuïnament romà, tot i que, com sempre, se'n poden rastrejar influències al món grec. Horaci publica 30 poemes de temàtica variada, però marcats per un interès moralitzador que està en consonància amb els aires regeneradors de la societat que Octavi volia imposar a Roma. Un cop més, són blanc de les ires del poeta els prototips socials més freqüents que representen una època de canvi moral. Utilitza per aquest llibre l'hexàmetre. Les odes horacianes representen un canvi de temàtica del poeta, que ara ja no conrea la sàtira, sinó una temàtica més oberta i personal, que va des dels poemes d'amor als de temàtica filosòfica, religiosa o política. Horaci sempre hi farà un exaltat elogi de la figura d'August. Recordem que s'havia de fer perdonar antigues vel·leïtats polítiques. Però també podem veure reflectida en aquests poemes l'opció moral i filosòfica d'Horaci. Serà un seguidor convençut de l'epicureisme, sempre buscant el terme mig que l'allunyi de tot sofriment, però també sempre obsessionat per la idea de la mort. Si fem cas del que ens diuen les seves obres poètiques, podem concloure que la seva formació epicúrea no li va servir per superar la por a la mort. En aquest llibre, Horaci expressa de manera orgullosa que ha construït un monument més durador que les piràmides d'Egipte. És justament famosa l'Oda 11 del llibre primer per la seva bellesa i perquè introdueix el tòpic del Carpe Diem. Tune quaesieris, scire nefas, quem mi, quem tibi, finem didederint leuconoe, nec Babilonios temptaris numeros, ut melius quid quiterit pati. Seu pluris iemes, seu tribuit Jupiter ultimam, quae nunc oppositis debilitat pumicibus mare Tirrenum, sapias, vina liques et spatio brevi spem longa reseques, dum loquimur fugerit inguida aetas, carpe diem, quam minimum credula postero. No vulguis saber, Leuconoe, quina fi ens reserven a tu i a mi els déus, ni vulguis posar a prova els nombres babilonis, perquè és millor afrontar el que sigui que vingui, tant si són molts hiverns els que ens reserva Júpiter, com si és només aquest últim que ara afableix el mar Tirrè que xoca contra les roques foradades. Sigues sàvia, aigualeix els vins i no alimentis una llarga esperança en un espai breu. Mentre xerrem, haurà fugit el temps envejós. Gaudeix el moment i fia al mínim el que vindrà. Al final de la seva vida, Horaci escriuria un segon llibre d'odes dedicat a l'emperador Octavi, que per al poeta encarnava una nova edat daurada marcada per la pau que va portar. Les epístoles són cartes en vers adreçades a amics, en especial a mecenes, en què Horaci reflexiona sobre la manera de tenir una vida feliç. El vers emprat és, novament, l'hexàmetre. Tanmateix, la més famosa de les composicions d'aquest llibre és Epístola ad Pisones, Epístola als Pisons, perquè té una temàtica diferent. Horaci hi explica la seva teoria sobre la composició poètica. Aquesta obra ha tingut una llarga repercussió en la literatura posterior, ja que Horaci ha esdevingut el model de poeta líric clàssic, és lògic que la seva concepció de la creació poètica hagi sigut molt apreciada. L'emperador Octavi August va encarregar a Horaci que compongués l'himne dels jocs seculars, Ludi Saeculares o Ludi Tarentini, jocs que, com el seu nom indica, se celebraven un cop cada 100 anys, en aquest cas l'any 17, que havia de ser cantat el dia de la inauguració dels Jocs a Roma per dos cors, un de noies i un de nois.
sota l'estructura formal d'un himne en honor dels déus Apol·lo i Diana, la temàtica triada per Horaci és l'anunci de l'inici d'una època de pau i prosperitat gràcies al regne d'Octavi. En aquest sentit, hi ha referències al mite d'Enees i Troia. Sembla que a mode d'homenatge d'Horaci al seu amic Virgili, mort 2 anys abans. Devem a Horaci la popularització d'alguns tòpics literaris. Abans de veure'ls, però, hem de fer-hi 2 apreciacions. La primera és que Horaci no és l'inventor de les idees que expressen aquests tòpics, sinó qui els ha donat la formulació que ha fet fortuna i que ha arribat a nosaltres. La segona és que aquests tòpics han estat tan exitosos que han fet ombra a la figura del poeta i, d'alguna manera, han acabat sent més rellevants que el seu creador, la qual cosa no és justa. Els principals tòpics, la formulació dels quals devem a Horaci, són els següents. Beatus ille, on es considera que és afortunada la persona que pot fugir del món fals de la fama i el poder i pot refugiar-se en una vida senzilla que l'autor identifica amb la vida rural. Tempus fugit, el temps fuig de manera inevitable, els éssers humans som efímers per naturalesa. Carpe diem, en relació amb el tòpic anterior, la fugacitat del temps ens obliga a gaudir de tots els moments de la vida. Aquesta és l'expressió més genuïna del corrent filosòfic de l'epicureisme, del qual era seguidor Horaci. Aurea mediocritas. El terme mediocritas no s'ha d'entendre com mediocritat, sinó com terme mig. Cal fugir dels extrems perquè només poden portar patiment. Horaci expressa aquesta idea en una altra oda memorable, la 10ª del llibre 2. Rectius vives licini, neque altum semper urgendo, neque dum procellas cautus horrescis, nimium premendo litus iniquum. Auream quisquis mediocritatem diligit, tutus caret obsoleti sordibus tecti, caret inguidenda sobrius aula. Saevius ventis agitatur ingens spinus, et celsae graviore casu decidum turres, feriumque sumnos fulgura montes. Sperat infestis, metuit secundis alteram sortem bene praeparatum pectus. Informes iemes reducit Jupiter, idem submovet, non si male nunc, et olim sicerit. Quondam citarat acentem suscitat musam, neque semper arcum tendit Apollo. Rebus angustis, animosus atque fortis appare. Sapienter idem, contraes ventum nimium secundo turgida vela. Licini, viuràs més rectament, no sulcant sempre alta mar, ni, quan prudent temps tempestes, acostant-te massa a una platja perillosa. Qui estima el terme mig valuós com l'or, es manté lluny, sa i estalvi, de la sordidesa d'un sostre que amenaça ruïna i s'allunya, sobri, del palau odiós. El pi gran és agitat pels vents més cruelment, i les torres s'enfonsen amb una caiguda més aparatosa i els llamps fereixen les muntanyes més altes. Un cor ben preparat espera un canvi de sort en els moments nefastos i el tem en els moments favorables. Júpiter esvaeix les tempestes espantoses, ell mateix les crea. Si ara tot és dolent, no serà sempre així. A vegades Apol·lo desperta amb la cítara la musa silenciosa, no sempre tensa l'arc.
Mostra't fort i animós en els moments crítics. Igualment, sàviament, reduiràs les veles inflades a un vent massa favorable.